Un cop sec em separa de la carn i els ossos, m'arrenca de la vida. Els sentits s'esquerden, deixant entrar nous graus de nitidesa. La manifestació física del món és un ressò llunyà, però la meva visió és molt més clara. Les claus són el plaer del meu sexe o la paüra del verí. He creuat el vel i no hi ha cap judici. Les paupèrrimes ments que em qüestionen han deixat d'existir. Ja no sento, no tinc cos, no hi ha cap culpa. Volo sobre antics paisatges que ara semblen nous. Sempre hi han estat, però mai m'he permès veure'ls. M'entrego i els esperits m'eleven. Em porten amb ells a la reunió per entregar-me allò que tant desitjo. Coneixement. Subtils senyals que ara semblen no dir res, però que ho diran tot quan torni al meu pla.